Encanteri a la granja. L'Ona era una nena que vivia amb els seus pares en una granja plena d'animals. Hi havia la gallina Lina, el porquet net, la vaca Taca, el gos ros, el xai Rai, el conill Jim. Tots eren molt amics i se sentien feliços. I va ser d'aquesta manera que a la granja de l'Ona hi va tornar la pau, l'harmonia i la felicitat. I si no és mentida, deu ser que és veritat.